Pol Sud. Ui, estic una miqueta a la caigut, Hel. I per què, don? Te'n recordes d'aquella pingüineta que vaig conèixer al bar? Clar que me'n recorde. Quines aletes. Justament. I què? Li vas donar el meu telèfon i encara no m'ha cridat. Ah, no? Tinc mal alè. Home. És el bec. Home. Què tinc de roí, Hel? Home, no crec que sigues tu. Pot haver fugit amb una gavina o amb un gallinot. Què és un gallinot? Una gallina grossa. Comprovat! Cada hora al món s'extingeixen aproximadament 17 espècies vegetals o animals. Ah, sí? Oh, soc Big Man i acabeu d'entrar a sac en el món de Big Man! Big Man! El món de Big Man. Ha arribat l'hora de fer gimnàstica mental, Phoebe.